noches, bienvenidos todos al colegio. Sabéis que son las 7 y el doctor Fontanet es el horario es terrible. Pues no perdemos ni un segundo más y empezamos. Por mi parte, solamente daros la bienvenida y agradecerle al doctor Fontanet que haya querido colaborar con nosotros. Aunque dice que hay muchos actos en Tarragona, pues nosotros intentamos colaborar y hacer un cambio de interés. Pues ya no digo nada más, le voy a ceder la palabra al doctor Fontanet, que os explicará un poco de qué va el tema de hoy. Gràcies. Bona tarda. Unes al començament i altres al final de la guerra civil, moltes van ser les persones que van agafar el camí de l'exili per la frontera francesa. Amb l'esclat de la Segona Guerra Mundial, el país francès ja no era tan segur i llavors tot es va derivar cap a Sud-amèrica. No tot, però molt. Allà hi van arribar no solament exilats polítics, sinó també molts professionals que no tenien més delicte que haver treballat en càrrecs de direcció acadèmica o científica a les seves ciutats. Per posar de relleu i reconèixer el paper de la dona en aquella situació, el professor doctor Ferran Sabater, que ens acompanya avui, ha fet un recull d'algunes biografies de metgesses, infermeres, llevadores i altres dones de l'ambient sanitari que van poder seguir la seva tasca professional als països d'acollida, contribuint així a la millora de la sanitat d'aquests pobles. El professor Ferran Sabater Casellas va néixer a Barcelona, ciutat en la que també es va llicenciar en Medicina i doctorar en Medicina i Cirurgia, especialitzant-se en Pediatria. El doctor Sabater també és llicenciat en Geografia i Història. Metge titular de l'Institut Català de la Salut, ha estat cooperant amb hospitals de Ruanda, de Tanzània, de Marroc, del Brasil, de Bolívia, de Hondures, de Perú. Actualment és professor d'Història de la Medicina a la Universitat de Barcelona i president de la Societat Catalana d'Història de la Medicina. Té un currículum tan ampli que la seva lectura ocuparia tot el temps de la conferència. Per tant, aquí hem d'escoltar és amb ell. Ferran, moltes gràcies per estar aquí i saber-nos amb nosaltres. Poder compartir aquesta hora amb vostès. Ja hem estat dient al doctor Fontanet doncs, que afortunadament doncs, ja coincidim altres activitats culturals, el qual doncs, és un símptoma no? de bona salut. De bona salut ciutadana, no? Que la gent pues, estigui motivada per les coses de la cultura. Bé, jo m'he interessat en aquest tema pel fet de que normalment pues, s'ha parlat de l'exili sanitari de l'any 1939. Realment el personal sanitari, metges, farmacèutics, infermeres, és a dir, el personal relacionat amb la salut que va tindre que marxar, pues, va ser important tant en quantitat de persones com en la qualitat científica i personal de les mateixes. El que passa és que normalment pues, la història s'ha centrat
amb els homes, no? Els que eren professors a la universitat, les persones, doncs, podríem dir, de més relleu. No obstant, podem veure que les dones han tingut un paper molt important en el manteniment de la salut, tant de les persones com també en el benestar de les societats al llarg de tota la història. Però la seva contribució a l'aspecte científic o assistencial, doncs, ha passat bastant desapercebut. Aleshores, la intencionalitat d'aquesta modesta conferència, doncs, és presentar algunes dades biogràfiques i professionals d'unes quantes dones sanitàries que es van veure forçades a marxar del seu país l'any 1939 i que van donar la seva contribució personal i professional amb altres països en les dècades centrals del segle XX. Podríem dir que aquestes dones van patir i encara pateixen un doble silenci i oblit. Per una part, per ser dones, i per l'altra, per ser del bàndol perdedor en aquelles circumstàncies, no? de la guerra civil. Aviam, el col·lectiu professional de metges, pues, com hem dit, va ser important i això, pues, s'ha posat de relleu a través de la historiografia normal. Però en aquest col·lectiu d'exiliades i exiliats, doncs, hi trobem també dones metgesses, farmacèutiques, llevadores, infermeres, amb una excel·lent formació professional, amb una experiència pràctica de treball en condicions adverses o difícils, perquè venien de 3 anys de guerra, i en una guerra les condicions de tot tipus, però són difícils, però que aquestes dones van fer una valuosa contribució, encara poc coneguda, a la sanitat dels respectius països on van anar a parar, on es van exiliar. En funció del context social de cada una d'aquestes societats, doncs, unes van aportar, doncs, la seva contribució a la medicina rural d'aquests llocs, que estava totalment desassistida. D'altres, per exemple, van treballar amb la indústria farmacèutica local, que era molt, molt rudimentària, molt, molt primària en aquests països. D'altres es van dedicar a la formació del personal sanitari autòcton i bueno, inclús alguna, doncs, va treballar en el camp de la recerca mèdica i biològica. Doncs bé, la finalitat d'aquestes notes que presentem aquí aquesta nit és, d'alguna manera, rendir un petit homenatge amb aquestes dones sanitàries, que són poc o gens conegudes, en el 80è aniversari d'aquell
trist episodi d'aquelles tristes circumstàncies. L'any 39, l'any 2019, fa exactament 80 anys. Això què significa? Pues que totes elles ja han desaparegut, però crec que és un deure nostre, dels sanitaris actuals, el reconèixer els mèrits i la tasca que van fer aquestes persones abans que nosaltres. Jo els hi presentaré unes pinzellades, perquè no es tracta de fer aquí una apologia ni una biografia completa, però sí unes pinzellades d'unes quantes d'aquestes dones, perquè ens fem càrrec del mèrit i del valor de les seves personalitats i de la seva tasca, actuació en l'àmbit sanitari. I començaré amb una estudiant de medicina, una noia, una senyoreta que es deia Consol Gómez Márquez i Gironès. Aquesta era filla d'un oftalmòleg d'un cert relleu, un cert prestigi a Barcelona en aquell temps, perquè el seu pare, el doctor Gómez Márquez, era el cap d'oftalmologia de l'Hospital del Sagrat Cor de Barcelona. I a més, era professor lliure d'oftalmologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Saben que entre l'any 33 i fins al 39, doncs, la Universitat de Barcelona tenia també un estatut d'autonomia per poder, per dir-ho així, adaptar els plans d'estudis, els programes d'estudis, l'orientació que creien més necessària, més adequada, i també contractar els professors o professores, encara que no passessin, diguem-ne, per la via administrativa, que era la predominant fins aleshores. Doncs bé, aquesta senyoreta, Consol Gómez Márquez Gironès, l'any 1936 havia acabat el segon curs dels estudis de medicina a la Universitat de Barcelona i es va exiliar a França des dels primers moments de l'inici de la guerra. I aquesta noia va anar a Bordeus, la ciutat francesa de Bordeus, no coneguda pels bons vins, i allà es va posar a ajudar en les tasques d'atenció sanitària als malalts refugiats amb malalties infeccioses. I sembla ser que es va contagiar en el centre on estava prestant els seus serveis, i recordem que en l'any 38 doncs encara no existien els antibiòtics. I dissortadament aquesta noia va morir l'any 1938, aquesta estudiant de medicina, en l'exili, a conseqüència doncs, del seu treball generós i voluntari en l'exili, de la primera etapa, podríem dir, en l'exili a França. Bé, una altra persona, una altra, aquesta ja doctora, va ser la Maruja Gómez Álvarez. Aquesta metgessa era d'origen asturià i es va llicenciar
a la Universitat de Valladolid el mateix any 1936. Era una persona amb compromís polític i quan va caure el front del nord, o sigui que cap a l'any 37, no? Que els militars revoltats van ja assolir la part nord de la cornisa cantàbrica, doncs ella va vindre cap a Catalunya i va estar treballant en els hospitals de sang, que es deia, o sigui, en els hospitals militars on se tenia, doncs en els soldats, en el de l'exèrcit, aquí a Catalunya. Posteriorment li va ser encomanada la cura de les colònies infantils que tenia la Generalitat a Puigcerdà. Al llarg de la guerra, i tal com anaven ocupant els militars zones del territori espanyol, hi havia gent que marxava, que fugia, i aquí a Catalunya no paraven d'arribar dones amb criatures, o inclús criatures poc o gens acompanyades, i aleshores la Generalitat va establir en diferents localitats doncs aquestes colònies per atendre aquestes criatures. Doncs la doctora Maruja Gómez Álvarez va ser encarregada d'una d'aquestes colònies en la població de Puigcerdà, que quedava ja al costat de la frontera francesa. A l'any 39 doncs es va exiliar a França i aleshores va ser metgessa en un camp de refugiats que hi havia a prop de Tolosa de Llenguadoc, també d'una colònia de dones refugiades que hi havia en aquella zona. Però no solament això, sinó que, com saben vostès, alguns dels soldats que es van retirar cap a França a l'any 39 van entrar a la resistència francesa, com a guerrillers. Doncs ella era la metgessa d'aquests guerrillers espanyols de la resistència a França. I l'any 1944 es va crear a Tolosa de Llenguadoc en una torre que hi havia a les afores de la ciutat un hospital pels exiliats espanyols, que es va dir, es coneix com l'Hospital Varsòvia, perquè estava en el carrer que es deia Varsòvia, i ella va ser cirurgiana d'aquest Hospital Varsòvia, que va estar amb activitat des de l'any 1944 fins a l'any 1950, que aleshores el govern francès va acusar en el personal que treballava en aquest hospital de ser comunista, i aleshores els van expulsar i l'hospital va quedar, per dir-ho així, desmantellat. Arreu d'això, alguns dels metges van anar, alguns a la zona del Marroc, d'altres van anar cap a Rússia, perquè alguns sí que eren militants del Partit Comunista. I ella es va exiliar a Venezuela. Va obtindre la convalidació dels seus estudis, del seu títol
de metgessa, de medicina, i allà va anar a treballar a la zona de Maracaibo, que és al nord, a la costa de Venezuela, fins a la seva mort. Va morir allà l'any 1975. O sigui que, dissortadament, no va poder veure, per dir-ho així, el final del règim franquista. Una altra metgessa interessant va ser la metgessa Júlia Coromines Vinyau. Aquesta, segurament, vostès han sentit a parlar de Pere Coromines, no? Que va ser un polític i escriptor republicà rellevant en el primer terç del segle XX, Pere Coromines. Doncs aquesta era filla d'aquest Pere Coromines i germana del filòleg i lingüista el Joan Coromines, aquest que ha fet aquestes obres tan importants, no? Sobre llengua catalana i sobre llengua castellana, que va ser professor catedràtic en diverses universitats als Estats Units. Doncs bé, Júlia Coromines va néixer l'any 1911 a Barcelona i va estudiar medicina a la Universitat de Barcelona. Es va llicenciar l'any 34 i durant la Guerra Civil va ser també metgessa de les llars d'infants, aquestes que dèiem establertes per la Generalitat de Catalunya. Com veiem, les poques, tampoc no eren moltes, però moltes de les metgesses van ser encarregades de prendre cura de les llars d'infants durant el període de guerra. Aleshores, en base a aquesta, diguem-ne, aquest treball, aquesta feina, va iniciar, era una persona inquieta, una persona estudiosa, doncs va iniciar la seva recerca sobre el desenvolupament psicològic de la primera infància. És a dir, les llars d'infants, doncs, d'alguna manera ofereixen un lloc idoni per estudiar, doncs, com en les diferents etapes del creixement, com els infants, doncs, van madurant, van adquirint, doncs, habilitats, etcètera, etcètera. L'any 1938, o sigui, a mitja guerra, podríem dir, doncs, va marxar cap a França, va anar a París i allà va estar l'any 38 i l'any 39 especialitzant-se, fent l'especialitat en pediatria, precisament. Però a l'esclat de la Segona Guerra Mundial, cap a finals del 39, doncs, va fer que la integritat, diguem-ne, del seu pare, doncs, allà a França perillés, no? per l'avanç de les tropes nazis, i aleshores, doncs, van marxar, ella també, amb la seva família, cap a l'Argentina. L'any 44, no aguantava molt en un lloc, l'any 1944 va tornar aquí a Barcelona i es va desplaçar a Madrid per fer el doctorat. Va fer el doctorat en medicina i poc temps després, l'any 47, va marxar a Anglaterra a la clínica Tavistock, on va especialitzar-se allà en psicologia i psiquiatria infantil. O sigui, va fer l'especialitat de pediatria a París i l'especialitat
o subespecialitat de psiquiatria i psicologia infantil a la Gran Bretanya. Quan va tornar a Barcelona, va centrar la seva atenció professional en la recuperació de nens amb paràlisi cerebral. La paràlisi cerebral és una problemàtica que afecta alguns nens amb parts dificultosos. En el moment del part, que pateixen una anòxia, és a dir, una falta d'oxigen, i això doncs, afecta al cervell, a les neurones, a les cèl·lules cerebrals, aquesta falta d'oxigen, i queden en condicions doncs, limitades, física i algunes vegades també psíquicament. Doncs bé, la doctora Corominas es va centrar en l'estudi i tractament d'aquesta problemàtica. Però, a més, fruit de la seva estància a la Gran Bretanya, va ser una de les introductores o dels introductors de la psicoanàlisi en l'estat espanyol. O sigui, allà a Anglaterra va entrar en contacte, no sé si vostès saben, que Freud, el creador de la psicoanàlisi, fugint del nazisme, doncs es va instal·lar a Anglaterra, a Londres, i allà doncs, donava conferències i classes d'aquesta orientació psicològica. Doncs la doctora Corominas va entrar en contacte amb el corrent psicoanalític a la Gran Bretanya i en tornar doncs va ser una de les introductores d'aquesta especialitat mèdica. L'any 1971 va crear l'Institut de Psicoanàlisi de Barcelona i també entre l'any 71 i l'any 77 va ser la presidenta de la Societat Espanyola de Psicoanàlisi. També va ser la fundadora i directora de la Revista Catalana de Psicoanàlisi i té publicats articles de recerca mèdica importants en la revista Medicina Clínica. Els que són de l'àmbit mèdic coneixen aquesta revista, que és la més important revista mèdica en idioma castellà en tot el món. És a dir, que poca broma, no?, que diríem vulgarment. A l'any 1986 va fundar el Centre de Psicoteràpia Psicoanalítica, un lloc on ella, junt amb altres professionals que seguien aquesta mateixa línia, doncs, tractaven a pacients amb aquesta tècnica. I, entre altres, té publicats dos llibres, un que es diu Psicopatologia i desenvolupament arcaics, vol dir tant el desenvolupament normal com l'alterat, el patològic, arcaics, vol dir en els primers anys de la vida de la persona, de l'infant. I un altre llibre, aquest segon en castellà, que es diu Psicoteràpia de grupos con niños. I l'any 1997 doncs, li fou concedida la Creu de Sant Jordi i morí centenària l'any 2011. Li ha nascut el 1911 i va morir doncs, el 2011. Un altre metgessa també molt rellevant però poc coneguda és una que es deia Dolors Canals i Farriols. També va ser quasi centenària aquesta senyora. Havia nascut a Barcelona l'any 1913 en el si d'una família burgesa i això doncs, li va permetre accedir a una educació molt sòlida i molt àmplia.
A part de que ella tenia una curiositat innata. Va estudiar no solament medicina, la carrera de medicina, sinó que també biologia i psicologia a la Universitat de Barcelona. I també es va especialitzar en puericultura i el seu interès també es va orientar cap a la primera infància. Era en aquells moments, fa 100 anys, doncs un camp molt nou. No sé si han sentit anomenar, recorden, Piaget era un psiquiatre infantil suís que també estava estudiant el desenvolupament normal i el anormal de la infància, de la primera infància, és a dir, que hi havia en aquells moments doncs, bastant interès en aquests tipus d'estudis. Quan va començar la Guerra Civil, aquesta doctora tenia 23 anys, o sigui, joveníssima, i va ser nomenada també per la Generalitat per dissenyar i dirigir el projecte educatiu dels nens entre 0 i 6 anys, o sigui, el que podríem dir l'etapa preescolar. També el Ministeri Espanyol de Treball li va encarregar l'organització de les guarderies de guerra durant els anys 1937 i 38. Fruit d'aquesta responsabilitat i d'aquest interès en aquest àmbit d'estudi, va publicar, tot just exiliada a París, a França, pues, un treball que es deia Els efectes de l'estimulació sensorial sobre l'activitat muscular dels infants d'un any. Veiem, està totalment relacionat amb el seu àmbit d'interès i d'estudi. En acabar la guerra, el 39, com hem dit, es va exiliar a París i allà va intentar continuar les seves investigacions a l'Institut Pasteur. Però a l'any 1940 va anar cap a la República Dominicana. Allà, a la República Dominicana, va continuar les seves investigacions, però persona inquieta, d'allà va saltar a Cuba. La vida de les persones exiliades pues, era una mica, com diuen en castellà, de trotamundos, no? Anar saltant d'un lloc a l'altre. Bé, allà a Cuba va treballar a l'Hospital Calixto García de l'Havana i compaginar la docència a les facultats de Medicina i Pedagogia amb la pràctica mèdica, amb la pràctica clínica, que es diu. I va publicar un llibre que va titular La infància del Caribe, el Caribe, la zona de Centroamèrica. També es va dedicar a donar conferències de puericultura amb diferents institucions cubanes, com l'Acadèmia Hispano-Cubana de Cultura, i va publicar en el butlletí de la Societat Cubana de Pediatria, etc. Però l'any 42 es va traslladar i es va instal·lar a Nova York. Ja la trobem a Nova York. I allà la van encarregar de la supervisió d'un centre pilot de guarderia. I al barri
novaiorquès de Manhattan, que els nens que hi havia en aquesta guarderia eren fills dels quals el seu pare estava enrolat en l'exèrcit nord-americà en la Segona Guerra Mundial. O sigui, criatures amb una, podríem dir, carència paterna, unes característiques, unes peculiaritats especials. Va aprofitar també, doncs, des del programa radiofònic en castellà La Voz de América, per fer un programa que es deia Informaciones de Poricultura, on donava consells, orientacions, no, pel públic en general, de com tractar, com atendre a les criaturetes. I també va treballar com editora de llibres de medicina. És a dir, com diem en català, una mica va fer quasi bé tots els papers de l'auca, no? una mica de tot, però podríem dir amb categoria. Va tornar a Barcelona l'any 76, després ja de la mort del dictador, i aquí va crear el Centro de Desarrollo Humano 03, o sigui, especialitzat en criatures entre 0 i 3 anyets, que estava dedicat a l'estudi integral dels primers anys de la vida de l'ésser humà. Va continuar investigant i donant classes a la Universitat de Barcelona, i també va participar en un estudi multicèntric de l'Organització Mundial de la Salut sobre antropometria infantil. Què vol dir això? Doncs l'Organització Mundial de la Salut va treure unes gràfiques de creixement per mesurar el desenvolupament, si és correcte o no, dels infants. Doncs es basava, i encara es basa, en el pes i la talla, o sigui, el pes i el creixement. I aleshores, per fer aquesta gràfica de l'Organització Mundial de la Salut, clar, cada raça té uns paràmetres de creixement que poden variar una mica. I aleshores el que va fer l'OMS va ser agafar mostres dels diferents continents i aleshores barrejar-los i treure una mitja, una mitja, de tal manera que això pogués servir de patró per a tot el món. Hi ha estudis segons, per exemple, que els japonesos, que són una miqueta més baixets, per exemple, que els nord-americans, doncs els japonesos que havien emigrat a Nord-Amèrica, després d'una generació tenien la mateixa alçada que els nord-americans, per la qual vol dir que hi ha factors externs, no solament genètics, sinó també factors externs que poden influir en aquest desenvolupament. Bé, doncs la doctora Dolors Canals va escriure també alguns llibres. Un és La educació física del nacimiento a los 3 años, una altra, Fisiologia i adquisició de principis fundamentals durant la primera infància. Tots ells ens parlen dels seus estudis, les seves recerques en aquest període. O sigui, una persona que ha fet aportacions importants en aquest
aquest camp. Passem ara amb una farmacèutica. Hem parlat d'un estudiant de medicina, de tres metgesses. Assumpció Veillà Pons va néixer al Carràs, prop de Lleida, la comarca del Segrià, l'any 1907. Va fer el batxiller a Lleida i va estudiar farmàcia a la Universitat de Barcelona i es va graduar l'any 1931. Sembla ser que es va dedicar a la farmàcia de l'Hospital, de l'Hospital Provincial de Lleida, l'Hospital de Santa Maria, ja que l'any 36 consta com a farmacèutica de l'Hospital de Lleida. A l'acabar la Guerra Civil es va exiliar a França i l'any 1939 es va embarcar en direcció a Mèxic. Segurament hauran sentit que el president de Mèxic en aquell temps doncs va tindre una actitud oberta, una actitud receptiva envers els exiliats espanyols, i bastants milers de refugiades i refugiats espanyols van anar a establir-se a Mèxic. Doncs aquesta farmacèutica, Assumpció Veillà Pons, també va entrar a Mèxic pel port de Veracruz el dia 13 de juny de l'any 39 i es va incorporar com a farmacèutica en els serveis mèdics de la JARE. JARE era una organització que va crear la República Espanyola en l'exili, que és l'anagrama de la Junta de Ayuda a los Refugiados Españoles. I, entre altres coses, donava serveis d'atenció mèdica allà en alguns llocs de l'exili, entre ells a Mèxic. I ella va ser l'encarregada, diguem-ne, dels serveis farmacèutics d'aquesta organització de la JARE allà a Mèxic. Hi ha la seva vida com a farmacèutica, doncs va transcórrer allà a Mèxic. Voldria també fer referència amb un parell d'enfermeres que van tindre un protagonisme destacat, encara que pràcticament no siguin conegudes. Una d'elles es deia Montserrat Ripoll i Noble. Aquesta crec que era família, parenta de Maragall, del poeta Maragall. Si recorden, es deia Joan Maragall i Noble. Bé, doncs aquesta Montserrat Ripoll Noble va néixer a l'any 1895. Era infermera titulada i va treballar durant un temps com a cap de les infermeres visitadores de la Creu Roja de l'Hospital de Madrid. Però a l'any 1931 va ser escollida per l'International Health Board, era la Fundació Rockefeller, els banquers aquests Rockefeller de Nord-Amèrica, tenien una fundació de caràcter benèfic, cultural, i una de les dels àmbits en els quals volien ajudar a incidir era en l'àmbit sanitari. I dintre l'àmbit sanitari, amb la formació del personal, una formació tècnica de nivell de qualitat. Doncs bé,
aquesta infermera, Montserrat Noble, va ser escollida per la Fundació Rockefeller com a becària per tindre un entrenament de postgrau i formar-se com a professora per impartir l'ensenyament en una escola d'infermeres que estava previst obrir a Madrid l'any 1935. Bé, primer va estar a la School of Nursing Western Reserve de Cleveland, als Estats Units. I després va completar la seva preparació en salut pública a la Eastern Harlem Nursing and Health School de Nova York. Evidentment, tenia que saber anglès, o sigui, no era una persona qualsevol. Després d'acabar aquesta formació, entre l'any 1931 i 1933, va tornar i va vindre a Barcelona, i aquí a Barcelona va ser nomenada per fer-se càrrec de l'Escola d'Infermeres de la Generalitat. Només recordar-los que la professió d'infermeria és una professió com a tal que neix en el primer terç del segle XX, o sigui, fa 100 anys. Anteriorment, diguem-ne, les cures d'infermeria estaven en mans bàsicament del personal religiós, de tant dones, monges com homes. Però a principis del segle XX, doncs, l'infermeria es constitueix amb una professió. I a casa nostra, a Catalunya, doncs, les primeres escoles d'infermeria van ser a l'any 1916, 15-16, l'escola de Santa Madrona, promoguda, finançada per la Caixa de Pensions. Després, l'escola d'infermeria de la Creu Roja, de l'Hospital de la Creu Roja de Barcelona, i l'Escola d'Infermeria de la Mancomunitat de Catalunya, que va crear la Mancomunitat de Catalunya. Doncs bé, la continuadora de l'Escola d'Infermeria de la Mancomunitat de Catalunya, doncs, se'n va fer càrrec la Generalitat, l'any 31, quan es va posar en marxa. Doncs ella, l'any 33, va ser nomenada directora d'aquesta escola, no? Amb el bagatge que ja tenia formada, especialitzada als Estats Units. Doncs bé, l'any 1937 es va tindre que exiliar, va marxar i va anar a Venezuela, on li van oferir la subdirecció de la nova escola d'infermeria de Caracas. O sigui, allà l'any 36-37 es va crear la primera escola d'infermeria de Venezuela i li van oferir la plaça de subdirectora, segurament, doncs, una senyora, una professional veneçolana, devia ser la directora, i ella la subdirectora. Encara que posteriorment en va ostentar la direcció d'aquesta escola. I, dissortadament, va morir jove l'any 1946 allà mateix a Venezuela. I bé, una altra infermera, també poc coneguda, però important, va ser Manuela Ricart i Roger. Aquesta, nascuda a Barcelona l'any 1892, era filla de Felip Ricart, marquès de Santa Isabel. O sigui, aquesta era d'una família de la noblesa catalana.
va obtindre el títol de batxiller en l'Institut Maragall de Barcelona i es va inscriure a la Facultat de Medicina per estudiar, per obtindre els títols de practicant i de llevadora. I això va estar a la Facultat de Medicina entre els anys 1931 i 1933. Eren dos cursos. O sigui, va fer dos carreres, podríem dir, perquè anaven separades al mateix temps, no? Que eren de dos anys en aquell moment. El catedràtic, diguem-ne, responsable dels estudis de practicant era el catedràtic de cirurgia Antonio Morales Llorens i de llevadora era el professor d'obstetrícia i ginecologia Domènec Agustí Planell. Doncs bé, també aquesta Manuela Ricard Roger va obtindre una beca de la mateixa Fundació Rockefeller, i quan la Montse Ricard tornava l'any 33, ella va sortir cap als Estats Units i va anar també a la mateixa School of Nursing Western Reserve de Cleveland, i després va fer també uns estudis a la Teachers School de la Universitat de Columbia. Quan va acabar, quan va tornar, pràcticament estava ja iniciada la Guerra Civil aquí a Espanya. Ella també l'any 1940 es va exiliar a Venezuela i va ser també contractada per l'Escola d'Infermeria de Caracas, la mateixa, per fer-se càrrec dels ensenyaments de salut materno-infantil. O sigui, va ser la professora de la matèria salut materno-infantil en aquesta escola d'infermeria i posteriorment va ser professora també en l'escola d'infermeria que la Creu Roja Venezolana tenia a Maracaibo, en aquesta ciutat que dèiem al nord del país, on hi va estar fins a l'any 1957, en què va retornar a Barcelona amb 64 anys d'edat, però perquè veiem l'empenta que tenia, va sol·licitar de la Universitat de Barcelona que li donessin el títol d'infermera. Aleshores ja estava, diguem-ne, com a professió reglamentada, doncs va demanar el títol d'infermera, tenia el de practicant i el de llevadora i ara també el d'infermera. Bueno, com a aristòcrata que era, vivia al carrer Montaner de Barcelona i va morir l'any 1974, també fregant la mort del senyor Francisco Franco. I bueno, l'última, perquè m'agradaria deixar també si algú té alguna aportació que vol fer, que serà benvinguda, alguna pregunta, si és que jo li puc donar resposta, parlar d'una última i dissortada metgessa, la doctora Maria Badell Suriol. Era nascuda a Barcelona l'any 1920, es va llicenciar en Medicina a la Universitat de Barcelona i es va especialitzar en anàlisis clínics. Es va exiliar junt amb la seva família a l'Argentina i van anar a parar a la ciutat de Còrdoba. Sembla que és, després de Buenos Aires, doncs és potser la ciutat més poblada de l'Argentina, a l'interior de l'Argentina.
i allà estava desenvolupant la seva carrera professional i dissortadament va ser assassinada junt amb el seu marit i tres fills durant la dictadura del general Videla l'any 1976. Bé, això és una pinzellada de persones poc conegudes, dones de l'àmbit professional sanitari, que es van veure doncs, forçades per les circumstàncies a emprendre aquest dolorós camí, no?, de l'exili, que van donar el millor de si mateixes en els llocs d'acollida, que van deixar, en la majoria dels casos, doncs, un bon record, sobretot doncs, això, amb els llocs on van estar treballant, on van estar col·laborant, que van passar moltes dificultats, moltes angúnies, algunes, com hem vist, ho van pagar amb la seva vida, però que és un orgull pues, poder-les recordar i poder-les posar en valor tant la seva vida personal com la seva vida professional, al cap de 80 anys que ara celebrem aquest trist episodi. I agrair-los molt sincerament pues, l'interès que han manifestat en escoltar-me i espero que alguna cosa haguem pogut aprendre entre tots. Moltes gràcies. Si tenen alguna pregunta, sí, sí. Pregunta o comentari. Sí, sí. Doncs un comentari, perquè segurament que l'auditori ha notat perquè les tres metgeses que es presentat es van dedicar des de diferents àmbits a la pediatria. Això no és estrany, sabem que no és estrany, perquè jo em vaig llicenciar l'any 65, 1965, i de les meves companyes d'aquell temps que es dedicaven a pediatria, al laboratori, a anatomia patològica, transfusions, és a dir, no és com ara, que tenim aquí la doctora que és anestesista, hi ha cirurgianes, hi ha ginecòlegues, hi ha de tot. Però en aquell temps era quasi la sortida de les que tenen medicina, la pediatria era la sortida. Per això les tres, abans de pediatres, van ser pioneres no solament amb la pràctica clínica, sinó amb l'estudi, amb la recerca, amb la investigació de la primera infància, del desenvolupament normal i del desenvolupament patològic. Sí, si m'ho permet, referència del doctor Fontanet, naturalment com a veig per parlar de la seva experiència, del que he conegut, és un altre tipus d'observacions. Escoltant-lo, és curiosa una cosa. Una cosa que llavors encara ho devia ser més cara curiosa, no? Entre les persones que vostè ha nomenat, quasi totes elles, en aquell temps, abans de la guerra, siguem sincers, només es creaven les persones de famílies benestants. Les dotes no existien. Inclús algunes de la noblesa. És curiós observar, però això no és cap culpa, és una simple observació, que llavors havia de ser molt estrany. És curiós observar com filles de famílies benestants militaven el bàndol que potser perseguia els seus familiars, inclús fills de la noblesa. Això és un episodi que hem conegut, ja tinc amics en la mateixa situació, però als anys 80 i 90 això es dona molt, no? Per sort o per desgràcia, és igual, però llavors era molt estrany. I tan radicals, perquè la majoria, pel que he vist, eren del Partit Comunista, ja que el maquis francès està literat exclusivament per comunistes,
i que moríssim la família de la doctora Soriol a l'Argentina a mans de la dictadura de Videla, eren molt radicals d'esquerres els que eren perseguits, no? És una curiositat, però és estrany, no? La pregunta que li volia fer era una altra. Miri, és estrany també, no ho sabia, que hi hagués tantes persones, dones especialment, en l'àmbit sanitari com qualsevol altra professió, perquè llavors tampoc no abundava la dona, sincerament, en qualsevol carrera universitària, en el mitjà sanitari, no? És estrany això, i estrany com la República només, per una etapa bastant llarga, no tota la guerra, a Federica Montseny, que no sé si era metgessa o no, jo suposo que no, ministra de Sanitat, havent tantes dones, si és que es buscava una dona, i homes no cal dir, que era un nivell del doctor Battestini, que jo no sé a nivell estatal ni nacional com era destacat, però hi havia molts altres substituts. Potser buscaven una dona, però buscar la Federica Montseny, filla de Federico Corrales, que era l'escriptor que feia llibres per les joventuts llibertàries, no? Venia a ser per qüestions ideològiques, però pel que es veu, aquestes noies també militaven en el mateix bàndol. És estrany com no es busqués una professional de la sanitat i no a Federica Montseny. Bueno, ja per ser ministre, per dir-ho així, no cal ser... No, ja ho hem dit sempre, això, eh? Això passa avui. Ho hem dit sempre. És més un càrrec polític. Sí. Per exemple, hi havia... És que darrere la Federica Montseny hi havia el Fèlix Ibáñez, que era un metge, que va ser el director de Sanitat durant el període aquest del 36 fins al maig del 37, en què governaven els anarquistes, no? Que va ser ministre de la Federica Montseny. Doncs, diguem-ne, els aspectes pròpiament tècnics els portava aquest Fèlix Ibáñez, que era un metge, i és el que va fer la llei de l'avortament en aquest període, i aquest també va marxar a l'exili, sí, sí. I va estar a Nova York i va estar treballant amb història de la medicina a la Universitat de Nova York i col·laborant amb diaris, revistes professionals de medicina, i va morir a Amèrica. O sigui que sí, sí. La Federica Montseny era la cara, sí, sí, era la cara, sí. La cara política, no? Visible, sí. Però els afers tècnics els portaven d'altres persones. Aquest Fèlix Ibáñez, que aquest sí que és conegut, perquè era dels temes aquests de l'amor lliure i totes aquestes orientacions de l'anarquisme, no? Home, n'hi havia aquí a Catalunya, n'hi havia alguns, uns quants, de metges, diguem-ne, afins a les idees anarquistes. Per exemple, durant aquests primers mesos, doncs, el que es van posar de director de l'Hospital Clínic de Barcelona, del 36, del 36 al maig del 37, també era un metge filoanarquista. En la revista aquesta, que he portat, per si algú té interès de la història de la medicina, doncs, han sortit alguns articles que fan referència amb aquest Fèlix Martí Ibáñez i altres professionals anarquistes de la salut. Sí.
el felicito i a més agrair-li com a dona que hagi tret de l'oblit a dones que van tenir un mèrit impressionant. I respecte al que deia ell, sí, devien ser de famílies benestants, però inclús crida l'atenció que siguin de famílies benestants haguessin seguit treballant en la seva carrera, el que demostra un interès científic importantíssim. No? I per altra banda, sí, és veritat, també és veritat que les, actualment les dones pues, són cirurgians i tot això, però quan vam acabar la carrera no era tan, no era tan freqüent. I el que és interessant és la que va anar, no me'n recordo el nom, la que va anar a Anglaterra i va estudiar sobretot l'evolució, dues van ser, no? L'evolució psicològica, l'importància que té la Júlia Coromines. Sí, i que sí. Després va vindre aquí i també va... I van treballar clínicament, assistencialment, amb problemàtiques de... De l'evolució psicològica i l'importància que té, no?, la primera infància. Mm. I la Vedell, la que van assassinar, el marit era argentí o era català? No, era català. Era català, sí. Sap vostè, perdoni, si les que van tornar, algunes d'elles van ser expedientades o represaliades, o quan van venir ja estava molt superat, això? Per exemple, de la doctora Júlia Coromines, que és la que va, per dir-ho així, tornar més aviat a l'any 44, va fer la tesi doctoral. Li van acceptar, no sé en particular si va tindre molts problemes, no li sabria dir. De totes maneres, el seu germà, el Joan Coromines, el filòleg, lingüista, bastants anys als Estats Units, abans no va tornar. I suposo que li devien, com que va fer també un diccionari etimològic de la llengua castellana, el Coromines, sí, que un diccionari molt important, també amb diversos volums de la llengua castellana, i suposo que això pues, el devia... Sí, que havia compensat. Sí, el devia compensar. Sí, sí. Després també va publicar pues, el diccionari etimològic de la llengua catalana, i tant. Amb 10 o 12 volums. I tant. Però bueno, estava als Estats Units de professor en diferents universitats, pues, era professor de llengua castellana i de llengua catalana. A mi, si m'ho permet, ara que hi ha el doctor Fontanet aquí al davant, que és l'organitzador d'aquests cicles, m'agradaria dir, en presència del públic, que el Diccionari Etimològic de Coromines va treure la informació per un tema que va sortir aquí, en aquesta sala, un dia que parlàvem de carrers i de les capelles que va fer un inventari el doctor... Sí, que ara ja acabo de veure el seu fill, i n'hi ha una en un carrer que es diu Cos del Bou. I al poble, a tot arreu, el Cos del Bou, i n'hi ha que tenen el Cos de Bombers i el Cos de D, i n'hi ha que s'ha arribat amb gos, un liu colossal. I Coromines explica la història del mot cos, que ve de cursus cursa cursum, que vol dir acció de córrer, i que es refereix a aquelles curses que es feien, que encara nosaltres hem vist en algun lloc, curses d'assaigs, etc., que eren el que es feia per les festes majors 100, 200 i 1.000 anys enrere, no? I explicava en aquest diccionari etimològic com a tot el País Valencià, a Mallorca i a molts pobles, el tercer dia, millor dit, l'endemà de la festa major, que és de dos dies, se celebra d'arreu aquestes curses. I gràcies al diccionari etimològic de Coromines vaig poder publicar un article que va ser els que no ho sabien, l'origen de la paraula cos, que no és cos, és cos. Si
voldria afegir, doncs, aportant que és que allí havia fet toros. Ah. A la baixada de peixateria. Però això és cos del bou. Sí. Cursa del bou. Ja es havien fet. En castellà diríem corrida del güell de toros, no? Sí, i els bous es volen anar allà al carrer. El cos del bou. També és com el cos blanc, el cos blanc. El cos blanc de Saó i el cos de Sant Antoni de Vilaseca. Si ho dic bé, perdó-me. Voldries dir que... No, volia dir respecte al tema de l'adscripció política. N'hi havia, com hi ha a la societat, algunes que estaven adscrites a algun partit polític i d'altres que no havien tingut, per dir-ho així, durant la guerra o abans de la guerra, no havien tingut adscripció a cap partit polític. I, per exemple, la Júlia Coromines, suposo que no devia tindre el seu pare, sí, però segurament ella no havia sigut membre de cap partit polític. Però no solament del Partit Comunista, n'hi havia també, per exemple, d'Esquerra Republicana, una altra persona que tinc aquí, Eladia Faraudó Puigdollers. Eladia Faraudó Puigdollers havia obtingut un doctorat en assistència social a la Universitat de Barcelona i aquesta era membre del partit d'Esquerra Republicana. I entre maig del 37 fins al setembre del 38 aquesta va tindre el càrrec de directora general d'evacuació i refugiats, nomenada per la Generalitat de Catalunya. I aquesta senyora, al final de la guerra, doncs, també va anar a França i d'allà cap a Mèxic, entrant per el port de Veracruz. I es va establir a Monterrey, al costa de Mèxic. Al costa del Carib. A l'estat de Nuevo León. N'hi ha algunes. Una altra, per exemple, Mercè Maestre Martín. Aquest era membre del PSOE i era presidenta del Sindicat de Metges de la UGT de València. Aquesta era del País Valencià. Mercè Maestre Martín. És a dir, que hi havia un altre que era dentista, odontòloga, Rosa Poy Martí, natural de Roquetes, de la província de Tarragona, de Roquetes, havia nascut l'any 1896 i es va graduar en odontologia a la Universitat de Madrid, perquè només es podia fer allà, l'any 23. Era també mestra nacional, ha fet la carrera de mestre. I havia fet, junt amb l'Institut Escola de la Generalitat, programes d'higiene dental a les escoles, pels escolars. I durant la guerra va ser dentista de l'Ajuntament de Barcelona i de la Creu Roja. I aquesta estava afiliada a Esquerra Republicana de Catalunya. I quan va estar a França, aquesta Rosa Poy Martí, igual que tu coneix, li sona, va ser delegada de l'Associació dels Germans, que són els quàqueros. Els quàqueros, l'Església, la societat dels quàqueros, enviava, diguem-ne, menjar, roba, diners, ajuda per la gent exiliada. I ella era la delegada dels quàquers a Montpeller.
i era la que distribuïa aquest, aquest ajut. És a dir, n'hi havia que no tenien, podríem dir, adscripció política, i d'altres doncs, que eren d'Esquerra Republicana, de, del PSOE, del Partit Comunista, doncs, com ara, doncs, hi havent gent de tot. Jo també et volia comunicar amb ell que havia presentat 6 o 7, o ara parlant d'unes quantes més, però si no vaig malament has fet unes biografies de 30 i anys. Sí, tinc recollides de metgesses, unes 15 metgesses o graduades superiors, diríem, i de graduades d'infermeria i practicants i tal, unes 30. O sigui, ¿Pero de toda España o solamente de aquí de Cataluña? De Cataluña, València y Baleares. Solo. Sí. ¿Pero en los otros sitios también hubo o no? Sí, también. Supongo que también hubo, sí. Sí, sí, sí. Sí. ¿Y tiene un libro de eso o no? No, tinc dos publicacions. Una, per trobar-la, que està en l'Electa Historico-Mèdica, en l'Electa Historico-Mèdica, que és la publicació de la revista de la Societat Internacional d'Història de la Medicina, amb un congrés que es va fer a Mèxic el 2008, vaig presentar aquest treball que es deia Contribución al conocimiento del exilio médico femenino de 1939 des de Catalunya a Amèrica. I després en el Congrés de Història de la Medicina d'aquí pues, vaig presentar una altra publicació que recollia pues, això, les graduades d'infermeria, de llevadores, practicants, i aquesta es pot trobar en la revista, està publicat en la revista Jim Bernat, que això ho podeu trobar en línia també, està publicat en paper i està en línia, si busqueu ARCA, que és arxiu de revistes catalanes antigues, i busqueu Jim Bernat, i allà trobareu l'article aquest que es diu Contribució al coneixement de l'exili sanitari femení de 1939 des dels Països Catalans a Amèrica. I allà hi ha aquests a part de que bueno, doncs, sempre van sortint noves dades i noves persones i les anem incorporant. ¿Cree que ahora, en este momento, hay igualdad entre hombres y mujeres médicos que están al mismo nivel? No. No. Las mujeres. No es bueno. El número de estudiantes de medicina actualmente son mujeres. No, pero me refiero a ocupar puestos, no, de alta... No. Ocupar puestos, que da igual que sea hombre o mujer si tiene la misma formación. No digo si todavía esto yo no te funciona puedo... o no. Yo quizás porque he tenido una especialidad muy joven, la anestesia, no tuve ningún problema. Hi ha dos coses. Una cosa és, des del punt de vista laboral, no hi ha problemes o diferències des del punt de vista laboral en l'àmbit almenys mèdic i de l'ocupació pública. O sigui, cobra el mateix un metge anestesista si és una dona que si és un home. Ara, amb això que diu de llocs
de direcció i tal, doncs de moment encara predominen els homes. Però, bueno, però és que això són coses sociològiques. Aleshores ja entrem en el camp de la sociologia i les coses... Però, bueno, poc a poc. Sí, sí. El govern de la Generalitat ja tan bon és com l'altre.